Les associacions de consumidors recomanen comprar les joguines de Nadal amb temps per poder comparar preu, revisar l'etiquetatge i buscar articles adequats a l'edat de cada nen. A més, a conseqüència de la crisi, els fabricants han reduït la producció i els botiguers s'han proveït a la baixa preveient una disminució de les vendes. Tothom té por de quedar-se sense la joguina que el seu nen li demana, perquè, a veure, la veritat és que el fabricant ha fabricat menys de lo normal. Enguany, un 75% de les joguines costen 5 euros més que el 2008. Els botiguers, però, recomanen comprar els productes que passin els controls i normes europees. Segons un estudi de la Federació d'Usuaris i Consumidors Independents, cada espanyol es gastarà aquest Nadal uns 250 euros en joguines.